Molt bé, doncs benvinguts i benvingudes. Gràcies per ser tots aquí, que hàgiu vingut a escoltar aquest nou debat del Cosmògraf. És el 5è que fem enguany i estem contentes de poder estar nosaltres aquí. Aquesta xerrada porta per títol Igualtat de gènere, límits i urgències del debat feminista. I us he de dir que parlarem de moltes coses i crec que anirem més enllà d'aquest tema de la igualtat de gènere, ja ho veureu. Ens hem preparat una xerrada en què parlem de molts temes i parlem de l'actualitat també. I una mica per començar, aprofito per presentar-me. Jo em dic periodista i editora d'un digital que es diu Crític. I avui aquesta conversa la tindrem amb dues persones que crec que us encantarà escoltar. D'una banda la Begoña Sáez i la Míriam Solà, amb qui resoldrem preguntes o parlarem de coses com quins són els debats del feminisme actualment, com ha estat la reacció a aquests avenços dels últims anys del feminisme, com han sigut les polítiques feministes a l'administració, de què hauria de parlar el feminisme al 2030, qui s'està deixant aquest feminisme més mediàtic, a qui s'està deixant, o sigui, on està el focus, etc. Com veieu, són moltes preguntes i moltes qüestions i tindrem aproximadament uns 50 minuts, una hora per parlar-ne. I després, com que esteu aquí a la sala, doncs ens agradaria també escoltar-vos i que podeu fer preguntes, reflexions, etc. Per tant, això durarà uns 50 minuts, més o menys, i després obrirem un petit torn de preguntes. Sense més, per qui no les conegueu, us les presento. La Begoña Sáez. Ella és doctora en Filosofia per la Universitat Autònoma de Barcelona, és professora i és coordinadora d'estudis del màster i doctorat del Departament de Filosofia de la mateixa universitat. La seva recerca s'ha centrat en la definició i la representació de la identitat i per això forma part del grup de recerca Cos i Textualitat, que des d'una perspectiva més interdisciplinària analitza el cos com a lloc per a la identitat i la manera com s'inscriuen el gènere, l'ètnia, la classe, la identitat sexual des dels discursos culturals. Per tant, veieu que hi ha molts temes aquí més enllà d'aquesta etiqueta genèrica del feminisme. La Míriam Solà és llicenciada en Filosofia, té el màster en Estudis de Gènere, és investigadora i és activista feminista. Ha participat en diversos col·lectius feministes lèsbics i trans de la ciutat de Barcelona i des de 2009 investiga els vincles que hi ha entre els nous discursos i les pràctiques feministes i queer i els moviments socials transfeministes del context espanyol i català. Actualment treballa com a consultora en polítiques d'igualtat i LGTBI. Són currículums llargs, però ara entendreu per què us els expliquem així, perquè parlarem de molts d'aquests temes i ja veureu que tenen moltes coses a dir. Crec que per començar aquesta xerrada està bé una mica pensar d'on venim, com hem arribat aquí, perquè ara el feminisme ja no és un terme estrany, ja no és un terme que només es té a l'acadèmia o es té en el món activista concret o només es té en certs espais, sinó que feminisme n'hem sentit a parlar tots a la tele, a la ràdio, als debats, als articles que llegim, etc. I potser podríem dir que n'hem començat a parlar més en aquest aspecte més mediàtic a partir del Me Too. El 2018 hi ha un moviment que comença als Estats Units de denúncia de les dones que havien patit agressions sexuals i a partir d'aquí en aquest món occidental en el que vivim, que no és tot el món, sinó en aquesta part del món, es comença a parlar més de tot aquest feminisme. Jo la primera pregunta que us volia plantejar és què n'ha quedat de tot això i com que ja estàvem una mica dient que potser aquest moviment no ha representat a tothom, doncs qui penseu que n'ha quedat fora? O sigui, què n'ha quedat d'aquest moviment i en canvi quins són aquells debats en què potser han acaparat massa l'atenció i no els hem deixat espai? No sé quina de les dues vol començar. Buenas tardes, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a Cosmògraf per convidar-nos, a l'Ajuntament de Manresa i també a la Mireia Calafell i a les Olivans que van pensar en nosaltres. Jo crec que és evident, ja com ho ha explicat la Laia, que per tothom que el feminisme, diguéssim, que ha protagonitzat alguns dels canvis
de mentalitat col·lectiva, de paradigma més importants dels darrers anys, que ha tingut una capacitat d'incidència en el sentit comú enorme i que com a marc d'anàlisi ha tret de les sombres una sèrie de desigualtats, de violències que estaven molt normalitzades i les ha tornat inadmissibles. I això és el que va fer, ho vam veure amb el Me Too, aquest moviment que va donar un gir en la forma d'entendre les violències masclistes i va parlar, diguéssim, per primera vegada de forma més posant el focus de forma molt central en les violències sexuals. Perquè havíem parlat molt de violència masclista, de violència domèstica, de violència contra les dones, teníem lleis, teníem polítiques concretes, però de violències sexuals fins al Me Too no s'havia parlat tant de forma, diguéssim, tan general. A més, això es va donar en paral·lel aquí a l'estat espanyol amb el cas de la Manada. Us en recordeu? Recordeu que també al mateix any també de la vaga feminista que van sortir el 2018 6 milions de persones al carrer. A l'abril d'aquell any un jutjat condena per abús i no per violació a aquests 5 integrants de la Manada. Va ser el dia que un país sencer va descobrir el que era la justícia patriarcal. Però les feministes portaven moltes dècades parlant de justícia i vam sortir al carrer també a dir que això no era un abús, que això era una violació, hermana, yo sí te creo. I també en aquell any, us en recordeu també d'aquella performance que va ser viral, mundial, a Xile, de les tesis, crec que es deien, de El violador és tu. Diguéssim que es va produir el que es coneix una mica com aquesta quarta ola del feminisme, jo ja no sé les onades que portem, i que tenia en comú posar al centre les violències sexuals. I van canviar moltes coses. Moltes noies, moltes dones van sortir a explicar les seves històries d'abús i d'agressions sexuals i de violacions que estaven molt amagades. Jo me'n recordo que la meva mare em va explicar coses que l'havien passat que, ostres, en 40 anys mai m'havia explicat res i em va passar allò, aquell veí que em va fer allò. Els mitjans de comunicació també van agafar com una sensibilitat diferent, les sèries, la Netflix, la música, tot va agafar com aquesta sensibilitat i fins i tot molts homes també van adquirir aquesta mirada i es van qüestionar comportaments i actituds que estaven molt normalitzades. Però clar, això té la seva contrapartida, que dèiem. I quan un moviment es fa fort, apareix sempre la reacció i és clar que el focus de l'extrema dreta i de la dreta mundial estan els drets de les dones i els drets sexuals i reproductius i també els drets LGTB. I aquí tenim una qüestió molt important en això que dius i què es queda fora o quines derivades té això. I ens preguntàvem quan estàvem preparant el debat per què aquesta violència i no d'altra, perquè de violències contra les dones n'hi ha moltes. Què passa amb les treballadores sexuals, què passa amb les dones trans, què passa amb les dones assassinades per homes que no eren la seva parella. És veritat, el marc d'abordatge de la violència masclista tant a nivell legal com a nivell de política pública ha estat molt centrat en un tipus de dona molt concret i en un tipus de violència molt concreta, que és la violència que es dona en l'àmbit de la parella. I tot el que queda per fora d'aquesta violència no ha tingut aquest abordatge. Què passa amb la violència institucional, què passa amb la violència econòmica, perquè posem el focus en la violència sexual i no l'estem posant en l'accés a l'habitatge, en l'accés a la feina, als papers, a una situació administrativa regular, a un sistema de cures, qüestions indispensables per sortir de la violència, perquè si no tens feina, com surts de la violència? Si no tens habitatge, ja has de salir corrent de casa teva perquè te va la vida. On vas si no tens on d'anar-te?
sigui, posem el focus en jocs i no els posem en altres. I al final parlar de violència sexual, tot i que ha estat molt important, i no quiero que se me malinterprete el valor d'aquest gir, al final parlar de violència sexual també és molt funcional pel disciplinament dels cossos de les dones. I hi ha un concepte que explica, de la Gail Rubin, que és molt antic, que explica molt bé això, que és el concepte de pànic sexual. I com parlar de violències sexuals té unes conseqüències no desitjades que infunden miedo en les noies, perquè no surtin de casa, perquè se quedin a casa, perquè no ocupin espais que han estat atribuïts als homes, perquè no es mostrin sexualment actives, i aquests estats de pànic sexual que es generen, això es concreta en lleis i es concreta en polítiques, i l'hem vist, l'hem vist con la persecució de les treballadores sexuals com chivo expiatorio, i l'hem vist també ara, que va sortir fa un parell de mesos, un mes, el documental aquest de Generació Porno a TV3, i també el comentàvem, és que no podem tractar la sexualitat del jovent, que és un tema superimportant, com si fos un capítol de crims. Vull dir, és que la qüestió o la problemàtica de la sexualitat del jovent no és la pornografia, és la manca d'educació sexual. Tornem a la prohibició, al pànic, a la censura. Sí, ojo que estàs obrint molts temes. Bueno, jo ho deixo aquí ja. Molts temes, però crec que està bé aquesta reflexió de que per primera vegada es fica el focus en el centre, en la violència sexual, amb tot el que ha representat, d'una banda aquesta reacció tan gran i de l'altra aquests discursos que no havien ficat mai tant el focus. Com ho veus, Begoña, tot això? Sí, jo voldria començar subscrivint primer els agraïments i l'alegria de poder estar aquí amb vosaltres compartint aquestes inquietuds que també són nostres, molt nostres, diríem, no només a nivell acadèmic, també a nivell de militància i d'activisme. I també volia subscriure el que plantejaves en relació a, diríem, en un gest que per mi és molt feminista, de procurar veure quin és el revers sempre del que potser en un primer moment i només en aparença té un potencial crític, però no s'esgota aquí, diríem, el fenomen. Hi ha també un perill, i és molt important també posar de manifest aquests perills. Penso que aquesta és una de les tasques feministes més importants en el món d'avui. I en el cas del que tu plantejaves hi ha aquesta dimensió pedagògica que fa veure que fer manifesta la violència sexual pot tenir arestes perilloses. Però vaja, vull dir... Que només fent-la veure no n'hi ha prou, no? Exacte. I més aviat... Quin discurs tens? No només és que no n'hi ha prou, sinó que es corre un perill, on es fan explícits els relats de les treballadores de Fox News, uns fets que s'havien fet públics 3 anys abans i que exposaven el director de la cadena de notícies, el gran magnat Roger Ailes. L'exposaven acusant-lo d'assetjament sexual al llarg com a mínim d'una dècada. Hem conegut casos de personalitats encombrades, des de tenors fins a membres de la reialesa britànica, però també, això sembla que ens podria quedar més lluny, però no, també hi ha acadèmics locals que incideixen en pràctiques que fins no fa gaire, insisteixo, eren considerades delictives i ara en les institucions, per exemple, acadèmiques, comencen a desenvolupar-se protocols per mirar de frenar aquesta deriva de violència masclista. Ara bé, a banda de tot això bo que ha portat el Me Too, penso que també és important fer veure que el rerefons ideològic del Me Too és el del neoliberalisme i que en aquest sentit no estem gaire lluny de les premisses del feminisme de la igualtat que arrenca amb les sufragets en la dècada dels 20 i s'estén fins a les dècades dels 60 quan emergeix el feminisme radical. Què vol dir? Com és aquest feminisme? Clar, la denúncia, diríem, en el Me Too
no és inicialment col·lectiva, sinó individual. Posen al centre l'individu i els drets individuals, no els drets col·lectius. A mi aquest em sembla un fet fonamental. Claro, no es nosotras también, es yo también. Exacte, és jo, mi i solo mi. I a més de posar l'individu en el centre, aquest individu és un individu que representa el feminisme blanc, de classe alta, de dones joves, moltes d'elles, a més celebrities. Per tant, la crítica que es fa o que es pot fer des d'aquesta posició crítica al discurs hegemònic heteropatriarcal es fa de manera selectiva, es fa de manera sovint elitista, gairebé com una reivindicació dels drets de les dones, sí, però de les dones blanques, de classe alta i joves, i per tant es tracta d'una reivindicació esbiaixada i, en conseqüència, mancada, insuficient i fins i tot criticable. La limitació del Me Too, per tant, és la mateixa del feminisme de la igualtat, precisament perquè no incorpora allò que exposa i en les demandes que se'n segueixen ni la diferència, a no ser en la seva determinació més bàsica, és a dir, la biologista, la diferència genital, home-dona, mascle-femella, diríem, ni sobretot la diversitat. No hi ha un compromís ni amb la diferència ni amb la diversitat. I, com havia dit abans, tampoc amb la col·lectivitat. En aquest sentit, hi ha moviments reivindicatius que ens arriben del sud global, com ara el Ni Una Menos, cal recordar la marxa del 2015, que són molt inspiradors i sobretot molt més incisius, molt més crítics de l'estructura, de l'arrel de la violència masclista en la seva complexitat, com a violència racial, com a violència de classe, com a violència d'edat, tu també ho deies, Míriam, això, com a violència de capacitat, etc. Hi ha altres violències que passen desapercebudes des de la perspectiva del Me Too. Que s'entrecreuen en aquesta intersecció i que ens han deixat aquesta intersecció. I també hi ha violències que passen desapercebudes, que afecten formes d'identificació, hi arribarem també, que no passen per l'esquema home-dona o masculí-femení, que comporta, podríem dir, en un terme que hauríem de veure si ens podem fer servir o no, una sort de violència sexuada, podríem dir. No sexual, sinó sexuada. Fins aquí una primera reflexió. Y para muestra un botón que dicen en mi tierra, o sea, tothom sap el que va passar amb la manada, no? Seguro que no n'hi ha cap persona en aquesta sala que no sàpiga què és la manada, oi? Però al mateix temps, o sigui, el mateix any va passar allò els abusos amb les jornaleras de Huelva. ¿Y dónde está el escándalo? ¿Dónde está el...? Perquè, clar, aquelles dones a les que estaven abusant sexualment, que venien a treballar més, perquè el que tu dius, el Me Too, que està molt lligat a l'àmbit laboral, perquè són celebrities que les passa això, assassinament sexual, a l'àmbit del treball, del cine i tal, però i les dones que estan fent de treballadores de la llar i de cures, que pateixen també abusos per parts dels homes als que han de tenir cura d'ells o del hijo del abuelo, de no sé què, això no està al Me Too, ni les jornaleres estan al Me Too, ni les treballadores de la llar estan al Me Too, no? Costa trobar com tota aquesta altra dimensió, aquest entrecreuament, que aquesta part més interseccional i ara una cosa que potser més a la tercera onada feminista ja es volia reivindicar, que aquesta dona s'entrecreuava en moltes altres coses, la dona més amb aquestes cometes, però s'entrecreuava amb totes altres coses que s'havien de tindre en compte i en canvi en aquesta nova onada s'ha omès i s'ha individualitzat el que em passa a mi. Però d'alguna manera això, el fet que s'hagi agafat el micròfon públic com a mínim dels grans mitjans, de les institucions, etc., també ha sigut una conquesta, la conquesta de les polítiques públiques. Avui en dia hi ha regidories, hi ha conselleries, hi ha ministeris de feminisme. Fins fa molt poc això no s'havia aconseguit, no hi era. El feminisme era un moviment social i ja, eren uns estudis a la universitat i ja, a nivell més general, però s'ha entrat a les institucions els últims anys, s'han intentat fer polítiques feministes,
una mica volia saber quina valoració feu de tot això, primer parlant de les institucions, què s'ha fet a les institucions i com valoreu aquest espai que s'ha guanyat aquí, i després, si us sembla, parlarem una mica també del carrer, perquè el fet d'estar a les institucions i el fet d'estar al carrer ha implicat que tots aquests debats que hi havia dins del propi moviment i que ja se n'estava parlant, doncs hagin sortit a la llum, s'hagin fet públics, s'hagi vist una polarització molt gran de certs debats i que segurament, com estàvem ja dient abans, això ha implicat que altres debats quedin tapats. Ens hem concentrat a uns però no en uns altres i això, com haureu vist, tots aquests debats de la llei del sí a sí, de la llei trans, del punitivisme, de l'antipunitivisme, etc., s'han produït amb molta força. Llavors, m'agradaria que parléssim una mica de què ha passat a les institucions, què ha passat al carrer i com són aquests debats actualment i per què els estem tenint i no uns altres, o per què els altres no tenen prou força, no? Si vols, començo jo ara? Dale. Sí, perquè penso que, Míriam, tu podràs fer consideracions molt més interessants en relació a què passa al carrer i quin és el vincle o el trasbassament que es fa de la institució al carrer i del carrer a la institució. Jo, en aquest sentit, la primera consideració que m'agradaria fer és que jo penso que el fet que hi hagi regidories, que hi hagi conselleries, que hi hagi ministeris de feminisme és una conquesta. Penso que, com deies a l'inici, el feminisme encara és un camp de batalla, i jo penso que sí que encara continua generant molta estranyesa, per bé que és un fet que travessa, diríem, la societat molt més del que ho havia fet fa no tants anys. Penso que encara és un estàndard estratègic el feminisme i en el debat d'investidura que hem estat sentint aquesta tarda ho hem pogut veure també. Però insisteixo, vull dir que el feminisme sigui present en les institucions com a òrgans de govern, penso que ja és una conquesta. Sabem que el cos de l'Estat és un cos d'home, i ara em direu què està dient, un cos d'home, el cos de l'Estat. Doncs sí, el cos de l'Estat és un cos d'home, amb majúscules a més, home, com aquesta entitat universal, podríem dir, perquè és un cos que està fet a la mida dels homes, que l'han fundat, i sovint amb violència, a més. Per imposició, per segregació, per dominació i fins i tot per anihilació. D'altra banda, en les constitucions modernes, avui és un tema també que molt en voga, sense excepció, enteses com a lleis fonamentals, és a dir, com a instruments fonamentals, principals per a l'estructuració de la societat i de tota dinàmica social, es recullen consensos excloents que ens arriben des de l'època clàssica i que remeten als textos que inspiren i que legitimen la primera democràcia, la d'Atenes, en la qual, com sabem, no hi participen les dones, ni els infants, ni les persones esclaves. En aquest context, el subjecte polític, que literalment, per excel·lència, se suposa, és aquest home amb majúscules. L'home amb majúscules és l'únic que mereix l'estatut de ciutadà. I això avui ens pot semblar una mica estrany, però encara veiem rèmores d'això. Insisteixo, els estats moderns estan construïts damunt d'aquest fonament. A la vegada sabem que les relacions socials que estan vehiculades per les institucions de l'Estat, pels òrgans d'aquest cos d'home, com a tret essencial de la modernitat, que és quan es funden aquests estats, aquestes relacions responen al que Carol Pateman ha anomenat el contracte no social sinó sexual, que té per objectiu i que s'efectua mitjançant el sotmetiment de la voluntat de les dones a la dels homes. Això és el que afirma Carol Pateman i desenvolupa en aquest text seu molt important que es diu el contracte sexual, com us deia. Pateman fa explícit també quin és el pacte sovint tàcit que ha determinat el paper i el comportament dels homes i de les dones al llarg de mil·lennis i dona compte de com aquest poder heteropatriarcal s'ha anat concretant en models socials, en models educacionals i polítics en el si de la llar, de la família i també de les escoles.
Aquest contracte sexual s'ha vist reforçat i perpetuat, per exemple, en la divisió sexual del treball, que fa de les dones àngels de la casa, aquesta és una expressió que segurament també coneixeu, no? Dones al servei de l'Estat i un contracte que s'ha vist també intensificat per la bretxa salarial. Aquests ens públics indiquen que el feminisme, els ens públics on avui trobem representació feminista, indiquen que el feminisme va travessant aquests murs tan gruixuts de les institucions per tal de transformar no només les pràctiques que es donen fora de les institucions, sinó també les institucions mateixes. Aquesta penso que és la via per assolir transformacions estructurals veritablement efectives. I diria, per acabar, que a grans trets hi ha 3 àmbits fonamentals d'acció, de gestió i de conquesta en l'àmbit de les polítiques públiques i de la seva implementació quan observem aquestes institucions locals, tant a nivell municipal com de govern nacional. El primer és el de la restitució de la subjectivitat política a dones i altres homes de l'home, aquest home en majúscules. El segon àmbit és el de la restitució dels drets socials, culturals i polítics per a aquest nou subjecte polític, que ara es reconeix com a subjecte polític. I el tercer és el de la transformació, no només social i cultural, sinó, com deia, també institucional i estructural, impulsada i legitimada fins i tot en l'àmbit jurídic per a aquest nou subjecte polític. I la llei del... moltes lleis, la darrera, la del solo sí és sí, que així es coneix, n'és un exemple. Sí, la importància de les institucions en aquest canvi, no? Dius que és com pràcticament imprescindible. Tu, Míriam, tens més experiència també en aquest àmbit de polítiques públiques. No sé si es pot canviar la casa de l'amo amb les eines... Amb les eines de l'amo. De l'amo, no? Estaves dient com donar més drets, però també és la forma en què s'estan fetes aquestes institucions, com explicaves ara, de mil·lennis. Sí. Com es canvia la casa de l'amo amb les eines de l'amo. Com ha anat això? Sí. Mira, l'altre dia, fa un parell de setmanes, va haver un acte que organitzava la Fundació Rosa Luxemburgo, no sé si la coneixeu, que organitzava Zaragoza, que es deia ¿Ha caducado la feminización de la política? Collons, que ràpid. Ha caducat la feminització de la política? Sí, ya que rápido que nos caduca ya la feminización de la... Es como ya las que estamos ahora, dejarnos, ¿no? Ha caducat la feminització de la política? Sí, que era un poco el lema feminitzar la política amb el que es va arribar al 2015 a aquesta nova política, aquests ajuntaments del canvi, tota aquesta esquerra a l'esquerra de l'esquerra, els governs del canvi. Una idea de canviar les formes, de canviar els temes pels quals es parlava. Que es volia canviar aquestes formes que ha explicat superbé la Begoña, aquestes formes androcèntriques i aquestes estructures masclistes solidificades durant segles d'història a la institució. I aquest terme de feminització de la política va ser útil per posar-lo de relleu i per poder assenyalar-lo, però és veritat que és un terme molt essencialista, perquè no es tracta i no només d'incorporar, no només es tracta d'incorporar dones a la política, que també hem d'incorporar dones a la política, només faltaria per una qüestió de democràcia, o sigui, això és indiscutible, però no tenim prou amb això, perquè la política feminista ha d'anar més enllà de la paritat, del sostre de vidre, perquè està molt bé el sostre de vidre, però què passa con el terra enganxifós, que es diu? Qui lluita contra el terra enganxifós? I a més la política feminista versus, però no, podria ser més que versus, seria com la feminització de la política 2.0 seria la política feminista. Ha d'incloure més variables a banda del gènere, ha d'incloure el racisme, ha d'incloure la LGTB-fòbia, la pobresa, la precarietat econòmica, el racisme... Perquè el feminisme a la institució i el feminisme a la política no pot ser l'instrument perquè unes dones arribin al poder a costa d'altres, que és aquesta imatge famosa de la dona que va a la manifestació perquè té algú latinoamericà o migrant que està tenint cura de la casa, dels fills, perquè ella pugui, el que es conoce com les cadenes globals de cuidados, que no sé com se dice en català.
La cadena global de cures. De cures, no? El feminisme a la institució i la política feminista ha de ser una eina que proposa una transformació real i una redistribució del poder i dels recursos per la majoria. Ha de ser sobretot una eina per defensar les necessitats de totes, però sobretot de les més pobres i de les dones de classe treballadora, de les dones migrants, de les dones racialitzades, de les més precàries, de les aturades, de les dones grans, de les més joves. I jo crec que alguns llocs es van aconseguir propostes interessants. Jo crec que la ciutat de Barcelona va ser un exemple de polítiques pel 99%. Estic pensant, ho sé de bona tinta perquè vaig treballar d'assessora en l'últim mandat de Barcelona en Comú y estoy pensando en programas como el Concilia, que era un canguro gratuito y público que mujeres sin papeles familias sin papeles podían acudir sin tener que pasar por servicios socials, perquè els serveis socials i les dones migrades, aquí no hi match, perquè a més a Catalunya, amb la de Gaia, està assenyaladíssima per treure custòdies a dones només per ser pobres, migrades, treballadores sexuals. O sigui, vull dir que moltes dones no van a serveis socials perquè tenen por que les treguin la custòdia de les criatures. Llavors, és molt important tenir recursos per dones que no passin per aquesta fiscalització de serveis socials. O el FemTech, que era un programa d'inserció laboral amb un 70% d'èxit en la inserció laboral, amb dones trans, amb dones treballadores del carrer, perquè era a un sector digital. Tenías mujeres que decían, es que yo cuando llegué me dijeron que solo valía para limpiar váteres y estoy de programadora en una empresa ganando 2.500 pavos, ¿no? Es como, esto era feminizar la política, esto es la política. Es que yo ya está, ya me retiro. Quiero decir, yo he venido a esto, ¿no? Como, a esto hemos venido. Podríem posar més exemples de polítiques que siguin útils i que... Però això ha conviscut en paral·lel amb tot un conflicte que s'ha escenificat, una disputa, o sigui, la cara B, otra vez volvemos a la cara B, la cara B del feminisme a la institució i del feminisme als partits polítics ha sigut una disputa que hem viscut tots, de la Carmen Calvo y la Irene Montero tirándose de la cartera de igualdad. Esa foto maldita en el que aquel día Carmen Calvo le entregó la cartera de igualdad a Irene Montero, le estaba entregando la manzana envenenada. O sea, su sentencia de muerte le estaba entregando a aquella senyora. I l'hem vist com s'ha escenificat tota una disputa per l'hegemonia del feminisme, per uns debats molt concrets. Exacte, que ha colonitzat el debat feminista en 3 temes que han polaritzat el moviment feminista. Temes que sí, que sempre havien format part d'un debat no tancat al moviment feminista, però no havien como separado el mar. O sigui, no se habían partido peras. Las dones trans estaven presents en el feminisme des de l'any 80 i pic. I abans. Abans. Hi ha registre de dones trans participant en jornades feministes, organitzant manifestacions, i no s'havia esborrat ningú. Jo no me borro. Però bueno, o el tema de la prostitució. O el tema de la prostitució, que mai ha estat tancat al moviment feminista, però s'ha instrumentalitzat aquest debat. I jo crec que al mateix temps assenyalar aquests fracassos és molt complicat perquè tenim a l'extrema dreta con la escopeta cargada y el objetivo precisamente son las políticas de igualdad y las políticas feministas. Entonces, a ver quién le pone el cascabel al gato y quién puede hacer una crítica en un marco en el que las políticas de igualdad y las políticas feministas están en el ojo del huracán. Jo crec que hem de ser valents i que hem de poder assenyalar aquesta cara B i hem de poder assenyalar aquests fracassos. Fracassos en el debat vol dir? Què vol dir fracassos? Quan parles de fracassos, per què creus que és un fracàs? Perquè... Jo puc respondre. Vinga, dale.
Dale. Perquè jo, en l'exposició que has fet, penso que el que has d'alguna manera traçat és aquesta polarització, finalment. I una polarització en el debat, una polarització en el projecte, una polarització en les polítiques és sempre un fracàs. Diríem, la lògica heteropatriarcal, la lògica androcèntrica és, de nou, estructuralment una lògica dicotòmica, una lògica d'oposició, una lògica excloent, la de l'amic enemic de Carl Schmitt, per dir-ho molt ràpidament. Aquesta lògica en què s'ha perdut la imaginació, en què s'ha cancel·lat la possibilitat d'imaginar altres possibilitats que no estaven donades d'inici. I penso que el fracàs arriba quan es cancel·la la imaginació, com a imaginació creativa, col·lectiva, crítica, per suposat. Aquí és on jo identifico el fracàs, que es manifesta això, en aquesta polarització de la política. Tu has dit molt bé, Calvo, Montero. Això és un fracàs. No és una qüestió de personalismes, no, és una qüestió de lògiques, d'economies polítiques. I de formes i de cultura, no? Que hagin anat cap aquí. Que just veníem a canviar això, no? I sí, i ens hem de poder fer aquestes preguntes i ens hem de poder preguntar a qui ha beneficiat aquesta agenda feminista tan concreta, no? I que s'ha quedat fora d'aquesta agenda i s'ha quedat fora un feminisme transformador. S'ha quedat fora un feminisme que parli de feminització de la pobresa, que parli de sistema públic de cures. O sigui, sortíem de la pandèmia. És increïble que nos hayamos pasado 4 años o 3 hablando de prostitución, trans y no sé cuál es la otra trieja. Punitivismo. Y no hayamos hablado, saliendo de la pandemia, de sistema público de cuidados. La oportunidad perdida para mí ha sido esta, porque este es el pegamento que hubiera unido al movimiento, bueno, que hubiera mantenido, porque el movimiento feminista estaba fuertísimo. El tema es que estos debates lo han abierto. No hem posat imaginació en veure quines eren les altres agendes que volíem construir. No hem parlat de ley de extranjería, de cómo que es una ley, la ley de extranjería es la violencia machista más grande, ¿no? Es el gran proseneta, es el gran explotador, es el gran abusador de las mujeres, la ley de extranjería. No se habla de ley de extranjería, ¿no? No hemos hablado de salud, no hemos hablado de educación pública, de vivienda, de pensiones, de las Kellys, de las treballadores de la llar i de les... No. Dels usos del temps. Dels usos dels temps. En definitiva, no hem construït una agenda transformadora, una agenda amb un feminisme per tothom. Clar, però jo en aquest sentit voldria dir que també, en termes, diríem, generals o de principis, penso que, i lliga amb el que plantejava abans, aquesta de limitar o d'encursetar el discurs feminista i el projecte feminista, aquesta lògica dicotòmica d'una alternativa tancada sobre si mateixa, podríem dir. O és això o és allò. No podem pensar fora d'aquesta alternativa. Penso que el feminisme mereix un plural, mereix poder-se donar en un plural, mereix poder-se articular en un plural, que desbordi precisament aquesta lògica del o això o allò. Penso que aquest plural feminista és un indicador fonamental del seu potencial crític, en contrast, per exemple, al pensament únic. I crec que és un miratge pensar que dir o això o allò trenca amb aquest pensament únic. Insisteixo, una qüestió lògica. Aquesta és la lògica del pensament únic, perquè finalment és, per dir-ho de nou en els termes en què ho he dit abans, o és o amb mi o en contra de mi. Parlar de feminisme és parlar des de la diferència, penso jo, i des de la diversitat, i també des de l'impuls al diàleg en tots aquests àmbits que tu has estat esmentant, Míriam. L'impuls de la negociació, l'impuls de l'enriquiment social, cultural i polític, que estan a la base innegociable, és una paradoxa això, d'una societat més justa. En aquest sentit també voldria reivindicar el dissens com a pràctica feminista.
Que està molt bé assolir consensos i cal reivindicar-los, també ho diré, però penso que també és, si no encara més important, reivindicar el dissens com a pràctica feminista, com a mètode, podríem gairebé feminista, i en concret, primer, com a antídot de l'homogeneïtzació mitjançant un discurs que es basa en el supòsit que tothom és igual, i aquí ja comencem a valorar què fem amb la igualtat, quin sigui el de que li posem després, si és de gènere o del que sigui, què fem amb la igualtat. Quan arribarem a la qüestió dels objectius de desenvolupament sostenible la tornarem a revisar. Hi ha aquest discurs, per tant, homogeneïtzador que suposa que tothom és igual a tothom i que té les mateixes necessitats i, per tant, les mateixes demandes, també. Segon, penso que el dissens opera com a antídot d'una massificació. A vegades insistim a parlar del feminisme com a un fenomen massiu. Què estem dient quan estem dient això? Com a fenomen de masses. Què vol dir que atorguem a la massa aquesta condició, aquest estatut de subjecte polític? Què estem dient quan estem dient això? Això no és inocu. I aquí estem mirant quan ho estem dient, qui ho està representant. Exacte. Insisteixo, per tant, aquest dissens com a antídot a la massificació i també a la indiferenciació dels moviments i de les reivindicacions feministes. Sembla que totes valen per igual, no totes valen per igual, és important ser crític amb això, que impedeix aquesta desidentificació, distingir entre nord i sud global. Sabem que les reivindicacions polítiques són geopolítiques, hem d'insistir que són i han de ser reivindicacions situades. I en tercer lloc, el dissens penso que també és un bon antídot a implementar polítiques feministes en clau de mainstream, que també sembla que és una paraula que ara tothom l'hem de fer anar. És a dir, en clau d'expressió majoritària, de nou de masses, podríem dir, que per definició exclou les minories, que tu has estat també esmentant, Míriam, i com deia també les seves necessitats i les seves demandes. Els debats, penso, són una eina útil, no els hem de demonitzar, són una eina útil no només de transformació, sinó també de conscienciació, i en aquest sentit són extremadament necessaris, políticament i èticament necessaris. Ara bé, això, com deia, no vol dir que no hi hagi hagut consensos i que no calgui reivindicar-los, recordar-los i cercar-los, també. Hi ha hagut consensos de gran calat social i polític, com per exemple, penso en els consensos del feminisme radical lèsbic a Catalunya, penso en Cala Dona, per exemple, i en tot el moviment que hi ha hagut des de finals dels 70, en relació a la solidaritat de lluites, per exemple, la lluita trans. Aquests han estat consensos tàcits que ara semblen trencar-se o semblen qüestionar-se, i penso que cal fer-los explícits també en aquesta construcció d'una genealogia feminista que per a qui no li agrada la memòria històrica li fa molta nosa. Mireu, això em porta com ja a l'últim bloc o a les últimes reflexions, perquè estàveu explicant tot allò que ha fet el moviment feminista a les institucions i al carrer, tots aquells dissensos que s'han acabat polaritzant, i aquí ha estat la pèrdua d'aquesta cultura i mirada feministes, i en canvi totes aquelles idees de consensos i de buscar el debat continu i el pensament continu, que això és el que hauria d'estar fent, o està fent ja part del feminisme, però si com que aquest acte s'emmarca en tot el tema de l'Agenda 2030, que l'Agenda 2030 diu que l'objectiu a assolir a Europa és la igualtat de gènere, i es queda en això, que el 2030 hi hagi igualtat de gènere, parlant de tot això que ha de tenir el moviment feminista, que ha de reivindicar i que ha d'impulsar. Jo us pregunto una mica si n'hi ha prou amb aquest objectiu, o cap on veieu que hauria d'anar el feminisme, quins haurien de ser els debats del futur, i amb una mirada, estàvem parlant d'una forma de ser, que dèiem de com es fan les coses amb aquesta mirada feminista, doncs com pensar una cultura feminista en un futur que vagi més enllà potser d'aquest objectiu d'igualtat de gènere que crec que estem reivindicant des de fa moltíssim temps, i com hi entra aquí una figura
la masculinitat, no? Com ens hem de relacionar amb això. No n'hem parlat, però també és un debat que s'està tenint molt fort ara, doncs està clar que estarà també en el futur. Les preguntes són diverses, però una mica és la mirada al futur del feminisme, dels feminismes i dels debats d'aquest feminisme. ¿Sí? ¿Entro yo? Vale. Bueno, yo no sé muy bien si son los retos, si son los grandes debates de los próximos años. Yo he hecho un poco el ejercicio de dónde me gustaría a mí ver que estuviera el feminismo, cuanto antes mejor, porque además es verdad que no falta tanto para el 2030, en verdad, falta poquísimo. Qué miedo. Pero sí que creo que tenemos cierta urgencia. No es que dicen, madre mía, ya estamos en el 2030. Que tenemos cierta urgencia porque nos surge, porque la extrema derecha ya está aquí, está en nuestras instituciones. Hoy daba gusto escuchar a Abascal. Está en nuestras instituciones, está en nuestras calles, está en nuestras casas. Espero que no esté en vuestras camas. Seréis más felices si no está en vuestras camas. Al menos disfrutaréis más de la cama. Creo que tenemos como dos tareas pendientes, o dos sí que se derivan de una más grande, y un gran encargo que tiene el feminismo por delante es ser crítico con sus propias tentaciones y pulsiones esencialistas e identitarias. Porque esto es lo que impide las alianzas. Aunque sean alianzas basadas en los disensos, porque además sin disenso no hay alianza tampoco, ¿no? Quiero decir, porque si no, no es que alianza es esa si no hay un disenso. Y creo que, porque básicamente uno de los potenciales críticos que ha tenido históricamente el feminismo es esta crítica al esencialismo, pero parece que es incapaz de aplicárselo a sí mismo, ¿no? Bueno, eso también nos demuestra que el feminismo no está a salvo de cometer los mismos errores que cualquier otro movimiento social, y exigirle que no los cometa también sería casi patriarcal, ¿no? Y hay dos elementos que ponen en jaque, ¿no? este delirio identitario o esencialista, esta deriva hacia la que va el feminismo y que van todos los movimientos sociales, ¿no? Este identitarismo no es exclusivo del feminismo, creo que es justo resaltarlo. Y es la cuestión trans, que como hemos hablado y ha ido saliendo, voy a pasar muy de puntillas, y obviamente la cuestión trans lleva 4 décadas sacudiendo a ese sujeto mujer del feminismo, y bendita sacudida, sí, quiero decir que gracias, cuestión trans, por sacudir esta fantasía totalizadora. Y porque obviamente el feminismo no puede ser un movimiento identitario ni basarse en el sexo biológico, y somos muchas las que no queremos hacer política a partir de una adscripción identitaria, y menos en guerra con otros sujetos políticos. Y la segunda cuestión sería la cuestión de la masculinidad, que ha resaltado la Laia, y que también pone en jaque ese sujeto mujer del feminismo. Y es verdad que la relación del feminismo con la masculinidad siempre, históricamente, ha sido compleja. Y así como tenemos muy asumido, o pareciera que tenemos asumido, y que hemos pasado a la pantalla, de que las mujeres somos diversas, ¿no? Y que estamos atravesadas por diversidad de orígenes, de procedencias, de clases sociales, de raza, los hombres parece que sean un sujeto homogéneo, que sean todos iguales, y es como, no, o sea, si las mujeres somos diversas, los hombres también son diversos, y cuando hablamos de la categoría hombre tenemos que asumir que estamos hablando de una categoría que no es homogénea, que todos los hombres no tienen el mismo poder, pero parece que decir esto es sacrilegio, y que esta dicotomía universalista, hombre opresor, mujer oprimida, está cruzada también por la raza, por la procedencia, por la clase, por las capacidades, y que hay una dominación masculina de unos hombres hacia otros hombres. Y de esto el feminismo también tiene que hablar.
la emancipación y los derechos que promete el feminismo tienen que ser también para los hombres. El feminismo tiene también que proponerle un relato emancipado a los hombres, porque si no, se van a ir a las filas de la extrema derecha. Aparte de porque es de justicia, también por estrategia. Seamos un poco putillas. Quiero decir, es que si nosotros no le proponemos a los hombres un relato emancipador, se lo está proponiendo la extrema derecha. Y ante la crisis de la masculinidad, la extrema derecha está creando un ejército de hombres cabreados, ¿no? Como decía Michael Kimmel, creo que es el de Hombre de Blanco Cabreados, ¿no? El autor de Michael Kimmel, sí. Porque además son muchos los hombres que no encajan en los preceptos de la masculinidad. En estos preceptos de la masculinidad son más los que no encajan que los que encajan. O sea, no encajan porque están gordos, no encajan porque la tienen pequeña, no encajan porque están racializados, no encajan porque no ganan suficiente dinero, no encajan porque son el pringao de la clase, porque son gays, porque les gusta el sexo anal, porque ganan, no sé, porque por millones de motivos para no encajar en eso que el feminismo vende como el hombre privilegiado, que son muy pocos estos hombres privilegiados, ¿no? Al final. Y en esta disputa por representar esta crisis de la masculinidad, la extrema derecha se lo está haciendo muy bien. Porque la extrema derecha le está haciendo una promesa, ¿no? a estos hombres de nosotros te vamos a volver a hacer, igual que lo de haz América grande otra vez, ¿no? La frase esta de Make America Great Again. Que la recuperó el Trump. La extrema derecha está haciendo grande la masculinidad otra vez. Y es, vente con nosotros y ante la crisis de estas promesas, ¿no? El otro día leía un artículo precioso de Marina Garcés que hablaba de la crisis de la promesa, ¿no? Y que necesitamos volver a hacernos promesas, ¿no? Tenemos que prometernos cosas. Y la extrema derecha le está proponiendo cosas a estos señores, ¿no? Está proponiendo... y esta crisis y yo creo que la clave está en hacer entender a la sociedad y a los hombres que la crisis de la masculinidad no viene por el feminismo ni por la migración y no tienen culpa las personas LGTB, viene por unos procesos de desposesión capitalista, por una serie de crisis, ¿no? De empobrecimiento neoliberal que les está desposeyendo a ellos, a nosotras también, pero ¿sabes? Como estamos ya tan desposeídas, pues y el problema existe y es verdad, sí, y le tenemos que dar una respuesta y tiene que haber un relato para esto y estamos perdiendo totalmente la batalla porque está ganando esta idea de que el problema es el feminismo, el problema somos las mujeres o las migrantes y no las políticas de recortes, el neoliberalismo feroz y como digo, el feminismo tiene que proponer también un relato emancipatorio para esta crisis de la masculinidad. Así que mi apuesta es que cambiemos el discurso els pròxims anys, abans de 2030. Este discurso, abans de 2030, tenemos 6 años para cambiar el discurso sobre la masculinidad. D'avançar-ho. Begoña, acabaràs tu, perquè tindrem molt poquet temps per preguntes. Sí, jo de tota manera sí que penso que val la pena, diríem, incidir en el fet que des dels feminismes s'ha fet manifest que hi ha una vivència, diríem, comuna a tots els homes, independentment de quins, no? Potser sí en gradacions diferents, però la vida dels homes en general gaudeix d'uns privilegis dels que moltes dones, la majoria, diríem, no gaudim. Jo tinc un amic gay molt divertit, que quan algun amic seu no gay li diu quines xorrades, perquè ell és militant feminista, absolutament, no? I ell diu, a veure, tu quantes vegades has hagut de córrer pel carrer a la nit a altes hores de la matinada? Quantes vegades has hagut de moure't del lloc on estaves en un local nocturn perquè se t'estaven menjant amb els ulls? I així podríem continuar d'infinitum. Per tant, diríem, això també és un fet, no? I tant. I és un fet estructural. Vull dir que, i per altra banda penso que l'emancipació que promet la dreta,
és falsa. Vull dir, primer que no és necessària en els termes en què ho planteja l'extrema dreta i segon que no es tracta d'emancipar-se, es tracta d'aconseguir poder, més poder. És una falsa emancipació, no podríem dir. Però, vaja, pel que fa a l'Agenda 2030, val a dir que hi ha 17 objectius en l'Agenda 2030 i efectivament només un d'aquests objectius, l'objectiu número 5, convoca a, i cito, assolir la igualtat entre els gèneres i empoderar totes les dones i les nenes. I afirma, i torno a citar, que la igualtat de gènere no és només un dret fonamental, sinó que és un dels fonaments essencials per construir un món pacífic, pròsper i sostenible. Certament és un objectiu que no és només lloable, sinó molt important, però jo no diria tant, l'objectiu no crec que sigui tant assolir la igualtat com desmuntar les desigualtats. I em direu, sembla un joc de paraules completament ridícul, no? Però penso que és veritablement o posem l'èmfasi en la igualtat o el posem en les desigualtats. I jo penso que és molt més interessant, políticament parlant, posar l'èmfasi en les desigualtats. Es tracta que aquestes desigualtats causades i efectuades en nom de la diferència entre els sexes, que privilegia els homes davant dels seus altres, no només les dones, també els animals, hi ha molts altres dels homes. Existeixen aquestes desigualtats i els seus efectes són tràgics. Només cal tenir en compte, com a exemple, els efectes devastadors de les violències sexuals relatius als feminicidis. Cal dir que l'Agenda 2030 recull les indicacions que trobem també en agendes polítiques locals, d'ajuntaments, encara que no només, vull dir que tenim això que dèiem abans, regidories, conselleries i ministeris d'igualtat, que sembla que el que es posa en el centre és precisament la igualtat. Les institucions és cert que s'articulen des d'una obligació ètica i moral per prendre mesures i per conformar polítiques que vetllin per assolir la igualtat en els termes plantejats. Però insisteixo que a mi em sembla molt més important posar l'èmfasi a vetllar perquè no es produeixin desigualtats. Que sembla que és el mateix, però no és el mateix. No és el mateix, no. Ara bé, una qüestió és advocar, legislar i actuar per lluitar contra les desigualtats, per erradicar-les, i una altra és fer onejar la igualtat com a bandera sense tenir en compte que està bé fer-ho, però des d'un punt de vista o en clau absolutament, i jo diria només estratègica. Què vull dir amb això? I tu preguntaves, Laia, n'hi ha prou amb aquest objectiu? Si passem a l'Agenda 2030? Per què cal tornar sobre aquesta pregunta i donar-nos un moment de reflexió al respecte? En lloc de parlar d'igualtat, potser podríem parlar de gènere i pensar en quin sentit el gènere ha d'estar present com a reivindicació, no només en aquest objectiu 5, sinó de manera transversal en tots els objectius de l'agenda. Hi ha hagut, hi ha corrents, veus, cossos crítics d'aquest valor de la igualtat com a únic valor dels feminismes. Només cal pensar en el feminisme radical, en el feminisme de la diferència, en el feminisme negre, en el feminisme trans, en els moviments feministes de la quarta onada. Penso que a l'Agenda 2030 falta perspectiva genealògica. La igualtat és un valor que, diríem, al qual se'l privilegia precisament, oblidant aquesta genealogia de feminismes pels quals la igualtat no ha estat el valor rellevant. Mai parlem d'equitat, a més, sempre d'igualtat. Exactament. Aquest seria un altre debat encara, no? Però si ara hem de veure quina volta li podem donar crítica a la qüestió de la igualtat, tot i que sigui, insisteixo, lloable la reivindicació de la igualtat, de nou, per veure el revers de la cosa, què hem de pensar també? Doncs això, penso que d'una banda a l'Agenda 2030 li falta aquesta perspectiva genealògica, també hi falta la perspectiva interseccional, hem començat parlant d'això, que considera la diferència no només en termes d'identitat sexual biològica, sinó de gènere, de raça, de classe, de capacitat, d'edat, etc. L'Agenda 2030, que per cert,
aquest és un altre tema, petit parèntesi. Hi ha una agenda 2030 de la UNESCO cultural, d'aquesta no en parla mai ningú. Sí, que això seria un altre debat. Perquè, clar, assolir tots aquests objectius sense tenir en compte la cultura, només tenir en compte la ciència i la tecnologia, Déu-n'hi-do, ni a l'any 5.000 hi arribem, segur. Aleshores, aquesta agenda es basa en conformacions subjectives, com deia abans, monolítiques, que són útils a les propostes mainstream, no? I això, com hem vist també, comporta carències rellevants. Quins reptes han d'assumir els feminismes més enllà de l'Agenda 2030? I amb això acabo. Penso que transversalitzar el gènere. Aquest és fonamental. I això vol dir també fer-ne no només tema, problema, objectiu, fita, sinó fer-ne mètode. Dèiem, el feminisme com a manera de fer, com a manera de ser, com a manera de pensar, en tots els àmbits, en les institucions, en l'acadèmia, en el carrer, en les relacions afectives, allà on sigui. Penso que, per la part que em toca, per mi és important repensar l'acadèmia en aquests termes, en tant que àmbit de producció i de transferència, però també per bé o per mal de legitimació de sabers, que sovint aquesta legitimació passa per menystenir altres sabers, i aquí torno a la qüestió genealògica, sovint materials, molt més que discursius, que han estat sistemàticament exclosos, marginalitzats i fins i tot patologitzats. Cal, per tant, impulsar aquesta cultura, diríem, feminista, que no sigui excloent, que tingui aquest caràcter d'enxarxament, no només, i per suposat, no hem parlat dels feminismes neomaterialistes o posthumans, quan parlo d'enxarxament parlo d'aquest subjecte, diríem, transindividual que va més enllà, per dir-ho així, de l'espècie humana. També és important això, vull dir que en aquesta agenda 2030 això d'aquest subjecte transindividual tampoc és que hi tingui gaire espai. Bé, hem anat una mica justos de l'hora, però crec que ens ha quedat aquest sabor de boca del feminisme com a mètode i no només com a subjecte. Com a objecte. I com a objecte, i aquesta mirada de cultura feminista en tot allò que fem, en aquesta mirada del futur. Crec que és una bona manera d'acabar, però sí que m'agradaria, si teniu alguna reflexió, si ens hem deixat algun tema, si voleu aprofundir en algun altre, doncs que tingueu 5-10 minuts de micro obert, perquè ho acabem de parlar. I donar-les les gràcies que han estat aquí aguantant la xapa, pobres. Què va. No s'han mogut, ningú ha marxat. Sí, et porten un micròfon per la gent que ho està seguint per internet i llavors si parles així sentiran també la pregunta. Primer donar les gràcies a les dues, a les tres, perquè heu fet reflexions molt interessants i llavors jo pensava en tot aquest tema que ha sortit sovint de l'extrema dreta, de la dreta, com s'estan... Ells sí que jo crec que s'estan enxarxant, hi ha tot com un moviment mundial, perquè no passa només aquí, passa a tots els països occidentals, no occidentals, i sembla que ells sí, quina contraofensiva, no sé, suposo que també hem de reaccionar a nivell de xarxa, que els feminismes, i bàsicament si coneixeu coses que s'estiguin donant i per poder també treballar en aquest sentit, no? Molt bé, gràcies. En recollim unes quantes i després, si voleu, ho comentem. Sí. Hola, bona tarda. I també parlaré en castellà perquè m'expresso millor. Quería decir que us llegim. Aquí está el llibre d'Aliances Rebeldes. Y quería aplaudir también la reflexión que habéis hecho en el último momento, porque yo también apuesto por una antropología feminista que se reconozca de una vez que estamos participando en la construcción de un mundo totalmente nuevo y en todos los ámbitos, ¿no? O sea que el aspecto cultural creo que es
esencial, un nuevo paradigma. Y es lo que estamos construyendo desde las diferentes posiciones, aunque reconozcamos que hay muchos feminismos, sí somos una propuesta en ese sentido de nuevo paradigma. Eso es lo que yo pienso. Y por otra parte, a mí me gusta aterrizar. Estamos en Manresa, en el Valle, la Cataluña Central, el Cor de Cataluña. Tenemos las mejores legislaciones, ¿verdad? Yo creo que sí, las más avanzadas de Europa, ¿no? Sí. A nivel de género, a nivel de... De las mejores. Sí, de las mejores, de las más vanguardistas. Pero ¿qué pasa? Pensemos en el Valle. Yo llevo aquí viviendo 3 años y poco más. Y yo todavía me sigo sorprendiendo de que ocurran muchísimas cosas. Por ejemplo, hace 2 años y medio se inauguró un monumento llamado el Monumento del Futuro. Y lo tenemos ahí, frente a los nuevos juzgados de Manresa. 3 veces han expoliado ese monumento, o sea, nos lo han arrebatado, cuando es un patrimonio que nos pertenece a todos y a todas las que vivimos aquí en Manresa. Eso en primer lugar. Que es para escribir, no sé si un artículo, ¿verdad? Polémico. Ponnos el contexto del monumento porque no sabemos. Es una reivindicación feminista que le han denominado así, Monumento del Futuro, que se inauguró un 8 de marzo de hace 2 o 3 años y el primero no duró ni un mes. Y la reivindicación era justo enfrente de los juzgados porque se estaban archivando causas, acababa de pasar todas estas aberraciones, ¿no? y crímenes como el de la manada con la menor, ¿no? de 14 años aquí y otras cosas que han ido ocurriendo, ¿no? Y entonces, bueno, pues de alguna manera denunciaba esa esclavitud sexual hoy en día todavía permitida por cierta, no solo permitida, ignorada y en la total impunidad en la que caen las instituciones, en este caso de justicia y otras instituciones. Pero todavía me sorprende mucho más otras cuestiones, como por ejemplo, no hace ni un año en la plaza de Valdaura, aquí bastante céntrica también del barrio antiguo, del barrio antic, una congregación religiosa estaba rezando, orando para preservar la masculinidad, no os lo perdáis, preservar la masculinidad. Pero otro hecho también muy importante. Los jesuitas que residen en la cova de San Ignacio, uno de ellos tiene más de 200 y pico denuncias de exalumnos, había sido profesor en un colegio de los jesuitas, ahí en Barcelona, y parece que es que nuestra ciudad acoge, sin cuestionarse a pederastas, porque también se me ha olvidado deciros que los de la congregación que rezaban por preservar la masculinidad también han sido investigados por pederastia. Entonces se nos está olvidando hablar muchas veces en los discursos feministas, ¿no? De todas estas víctimas colaterales que son hijos, vecinos o quien sea, pero son menores de edad, ¿no? Y si es grave lo que nos pasa a las mujeres, imaginaos lo que les pasa a los menores de edad, ¿no? Entonces nuestra ciudad no puede ser una ciudad acogedora de pederastas. Sisplau. Ni por el turismo, ni por nada, no hay que callarse. No hay que callarse. Hay quien en Manresa las instituciones estarán potenciando el turismo de la cova y de tal, pero ahí sigue el pederasta que no hay manera, a pesar de las denuncias ya oficiales. En los Mossos nadie lo ha detenido a este señor ni lo ha juzgado. ¿Que el tema punitivista causa controversia? Sí, pero vamos a ver, yo tengo mis dudas, Yo apoyo muchos discursos antipunitivistas, pero yo tengo mis dudas, porque instituciones no punitivistas hemos tenido toda la vida. La familia y la Iglesia. Han sido instituciones no punitivistas. ¿Verdad?
Hoy me estoy alargando mucho y no soy yo la es que sí. Vale. O sea, lo digo porque a lo mejor hay alguien más que quiera hablar. O sea, que creo que hay cosas que son muy importantes. Yo soy recién negada, recién llegada a Manresa, como aquel que dice, estoy conociendo Manresa todavía, pero yo me sigo sorprendiendo y eso es lo que quería decir. Molt bé, doncs gràcies per les a teves reflexions. Merci. Tenim molt pocs minuts, no sé si algú més... Sí. Bona tarda a tothom. Sobretot, jo intento normalment no fer intervencions perquè m'agrada que sigui el públic general que fa les intervencions. Com a regidora considero que el meu paper és recollir, però en el cas de les últimes intervencions, dir que sí que és cert que teníem aquesta estàtua que ha estat treta 3 vegades, s'ha posat amb diversos materials per intentar evitar aquesta situació, però que això no treu que ho tenim present i que seguirem reivindicant l'estàtua, sigui amb el mateix format o amb un altre, s'està parlant amb l'artista per intentar buscar la manera de que allò que reivindicava continuï estant present a la nostra ciutat. En relació a aquesta congregació que es va reunir a Valldaura, doncs sí, és cert, això va passar, però també és cert que va haver-hi molts ciutadans que es van congregar per intentar mostrar el seu rebuig a aquesta res, o no sé exactament quin era l'acte. Sí, bueno, no sé exactament l'acte com el van denominar, però que sí que és cert que molts ciutadans de manera individual i col·lectiva es van personar allà per mostrar el rebuig a tot això i sobretot per l'últim cas que comentava, jo crec que la ciutat no acull de manera voluntària i amb aquesta part d'acollida a persones que cometen delictes contra menors, contra les dones i que en tot cas entenc que està en mans de la justícia i que serà aquesta la que hagi de... Però sí, evidentment tenim una ciutat que intenta reivindicar, segur que ens queda molta feina per fer, però hi seguirem. Gràcies. Molt bé, resposta immediata de la regidoria al mateix moment. I no és el meu àmbit, però... Sí. Gràcies. Vale, merci. De les 3 intervencions de moment hi havia una pregunta, no sé si n'hi ha alguna més, la recollim i ara comentem, si no ens quedem amb aquesta i... Vale, doncs us recordo una mica la pregunta era tot el tema de les xarxes contra l'extrema dreta, no? Sí, bueno, per mi la clau és això que he dit, o sigui, si no rebaixem aquest identitarisme, la possibilitat de les aliances està molt tancada. Com a iniciativa et recomano el llibre d'Aliances Rebeldes, és editat per Bellaterra i està en castellà, no està en català, però està fet aquí a casa nostra. Jo crec que hem de sortir d'aquesta lògica d'escriure-nos a fer política en base a identitats compartides i no a objectius comuns. Aquestes aliances, per ser transformadores, són aliances que hem de donar no pel que som, sinó pel que volem construir junts. I el feminisme i els moviments socials han de sortir d'aquesta lògica, perquè l'extrema derecha sí que nos pone a todas en el mismo saco. A bolleras, a maricones y a negros, para ellos somos todos la misma basura. I entre nosaltres estem en aquestes caixes identitàries que jo no dic que no es pugui, que hagi arribat el fi de la política identitària, però la política identitària no pot ser l'objectiu, és un medi, és una estratègia, i ha de dependre del context, però no pot ser el fin en si mateix. Y estas alianzas son urgentes, son necesarias y además pienso que estas alianzas feministas no están ahora entre mujeres. Es que
para mí estas alianzas rebeldes y transformadoras no son entre mujeres, son entre el feminismo y los riders, las jornaleras, las luchas vecinales, las luchas por la vivienda, por la emergencia climática, con los trabajadores y trabajadoras de Amazon y las pensionistas, por la regularización ya. Para mí la clave està aquí, no en tornar a reforçar categories identitàries i la lluita de les dones, no, per mi no. És la transversalització de la mirada feminista, no?, en tot això. Seria això també. Seria això, efectivament, sí. Jo res, només volia afegir que penso que és molt important, que heu donat d'alguna manera cabuda també en aquesta discussió a una dimensió que potser no ha estat tan treballada com és la dimensió afectiva, que és tan important en els feminismes, i quan parlo d'afectiva parlo d'aquest afecte que és tan primari, diríem, d'alguna manera, pensant, no sé, estic pensant en aquesta definició que coneixem segur, aquesta relació entre eros i thanatos, podríem dir. Penso que els feminismes necessiten estar encara molt atents a aquesta dimensió afectiva de la lògica heteropatriarcal i de la lògica neoliberal, que és, diríem, hi ha una formalització, per dir-ho així, i una concreció afectiva d'aquest odi, d'aquest thanatos portat a odi, que és la misogínia, i hem de comptar-hi amb això, hem de comptar-hi. Això també travessa les nostres pràctiques, les nostres relacions i les nostres institucions, i hem de comptar. Jo penso que aquesta misogínia, tu demanaves per una contraofensiva, i en lloc de portar-ho a aquest escenari de la guerra, per dir-ho d'alguna manera, podem fer l'exercici de pensar la contraofensiva en uns altres termes que no siguin bèl·lics. I potser el que podríem pensar també o imaginar de nou col·lectivament és quina alternativa podem oferir a aquesta, també com a pràctica, diríem, efectiva, aquesta misogínia, com podem apaivagar aquest afecte, diríem, de la lògica heteropatriarcal i neoliberal. L'altre dia estava llegint un filòsof francès que a mi m'agrada molt, que es diu Jean-Luc Nossi, que ara ja no viu, i té un llibre que es diu justament La fràgil pell del món, on diu que el que ens ha passat és que hem perdut el sentit del món. Ell diu, la humanitat ha perdut el sentit del món perquè hem deixat de sentir-nos, i de sentir-nos no només en el sentit de sentir-nos, d'escoltar-nos, de sentir-nos, de fer sentit, de compartir sentit, però també de fregar-nos les pells. I potser aquesta alternativa podria passar, aquesta alternativa emocional, podria pensar pel que podríem anomenar com una ètica o com una política eròtica, en el sentit d'aquesta política o ètica de la sensibilitat, del sentir-nos. No sé, potser podríem intentar-ho, no? Ja veieu que és una mica un repte realment resumir en aquesta hora i 20 que fa que estem aquí tants temes com han sortit i tan poc profuns com els hem pogut fer, però que esperem que d'alguna manera us endugueu algunes reflexions dels últims anys, perquè és que hem començat parlant pràcticament del 2018, hem acabat el 2030 i podríem seguir parlant molt i de molts temes, acabant per aquesta ètica de l'eròtica i de la tendresa també, tots aquests aspectes tan necessaris i tan poc abordats comúment en el dia a dia. Res, que moltíssimes gràcies per estar aquí, per haver vingut a aquesta hora i mitja. Gràcies a l'Ajuntament de Manresa per convidar-nos. Gràcies al Cosmògraf per pensar en una xerrada així i a la Sullivan per trucar-nos, per ficar-nos en contacte i per aquest plaer d'estar parlant d'aquests temes. Gràcies. I a elles per estar tan motivades aquí. Sí.